L'alegria de la pau és superior a l'alegria de la victòria. Podem experimentar alegria per la victòria de superar un obstacle o vèncer algú, però aquesta alegria és poc duradora i la seva persecució pot portar moltes derrotes i esforços que en facin mal. Això no obstant, podem experimentar alegria per la pau, que és una alegria duradora i no implica possibles derrotes ni esforços en la seva persecució. L'alegria de la victòria és l'alegria del jo. En canvi, l'alegria de la pau és l'alegria de la consciència. L'enveja, la ira, la manca d'autoestima i la pena són sentiments que experimenten els qui competeixen i cerquen victòries quan no guanyen o perden o no guanyen tant com altres. Els qui s'alegren de la pau no tenen enveja ni ira, ni manca d'autoestima ni pena per derrotes, al contrari dels que s'alegren de victòries.